el meu nom és Àlex i us presente el treball del fondó. El fondó que perteneu a Elx i Crevillent és de l'antiga albufera d'Elx. És gran com una gran llaguna i l'extensió que té és de 2.387 hectàrees. Al fondó hi ha gran varietat de fauna i flora. Fauna hay, com per exemple el cercet mambrec, també el ànec cap blanc i també el flamenc. Entre les plantes destaquen els llocs i els acanyís. Finalitzem donant uns consells per a protegir el parc natural. Recorda no contaminar l'aire i usa més la bicicleta. No molestes els animals que visiten el paratge i arreplega tot el fem quan es vayas a casa. Esperem que us hagi agradat molt la nostra presentació.